El Shamrock Rovers rebia aquest vespre el Derry City amb l'objectiu de refer-se de la derrota de la setmana passada contra el Bohemian, el seu etern rival, que s'escapava a la classificació amb 6 punts d'avantatge, tot i que els Hoops tenen un partit menys. Pel que fa al Derry, l'objectiu era mantenir la posició a la part alta de la classificació. El partit, disputat al Tallaght Stadium, ha plegat 5.205 espectadors, és a dir, mitja entrada. La primera jugada de perill ha estat del Rovers, passada en profunditat cap a Victor Ozianvuna. Centre sense gaire precisió, James McLean no controla bé, Graham Burke cap a Jack Byrne, que xuta de la frontal i Eddie Beach rebutja a córner. El Rovers que hi torna ara a la banda esquerra, Adam Brennan cap a Burke, que fa un teva meva amb Byrne, Burke de nou, xuta, Beach rebutja, Jamie Stott sembla que toca la pilota amb la mà, però l'àrbitre deixa continuar el joc. Ja a la segona part, atac del Derry, Michael Duffy que prova de marcar amb una xilena, però el seu xut surt força desviat. I al minut 80, la jugada que ha decidit el partit. Brennan per la banda esquerra, entre l'àrea, Connor Barr el fa caure i l'àrbitre assenyala penal. L'encarregat de xutar-lo ha estat Dylan Watts, que ha enganyat Beach i ha avançat al Rovers. Un a 0 per als de Tallaght. Durant els darrers minuts, el Derry ha cercat el gol de l'empat, però una bona defensa del Rovers ho ha impedit. Xiulet final i els 3 punts que es queden a Tallaght. El Rovers es col·loca tercer a 3 punts del St. Patrick's i a 6 del Bohemian, tot i que ha jugat un partit menys, que disputarà dilluns al Tolka Park contra el Shelbourne. Pel que fa al Derry, els nord-irlandesos cauen a la 5a plaça.